Caixa Penedès l'informa del resultat del sorteig. La combinació guanyadora del sorteig del trio d'avui la formen els números següents: el 4, el 3 i el 8. La combinació guanyadora del sorteig d'avui de la Loto 649 la formen els números següents: el 30, el 31, el 36, el 38, el 42, el 49 i com a número complementari, el 15.